porta mitges entre els veïnats de Son Puig, de Palma i Red Elèctrica. Segons l'Ajuntament de Palma, l'empresa elèctrica té tots els permisos per instal·lar les 14 torres d'alta tensió que passen per la urbanització de Son Puig. Fa un any, els veïnats demanaren que no s'instal·lés la torre 13 que passa per dins la urbanització. Finalment, Red Elèctrica ha anunciat que instal·larà les 14 torres, però la que afecta més els veïnats la posaran a 150 metres d'on estava previst. Avui els afectats s'han reunit per trobar noves alternatives, però sembla que s'han esgotades. No és un problema que afecti només els veïnats, sinó que és un problema que afecta també a l'entrada de la Serra de Tramuntana, que recordem que és patrimoni de la humanitat. I bueno, el problema és aquest, que els tècnics sembla ser que diuen que no hi ha competència per part de l'Ajuntament per assumir el cost de la modificació del trajecte. No? Sembla ser que hi ha la voluntat política, però els tècnics no estan per la labor de firmar el canvi de traçat amb el cost que això implicaria per l'Ajuntament. No?